Això és un de Amate Televisió, la salut i el benestar. Em presento, jo soc l'Alba, soc de Valls i junt amb el meu company fem un dia al celler d'Escaldes. Nosaltres ens dediquem a l'agricultura, treballem tant a la vinya com a ametllers, a oliveres i una mica de sembrat, però bàsicament el que fem és raïm. Llavors, la nostra manera de treballar és molt manual, treballem molt la vinya, considerem que el vi es fa a la vinya, o sigui que quan el raïm entra al celler, l'únic que fem és el procés més bàsic, que és xafar, macerar, però sempre intentem que el raïm arribi amb una qualitat i arribi sense fong, sense una qualitat que ja et permet treballar sense posar additius al vi, ni conservants, ni tot això. Llavors, la nostra manera de treballar... Hola? Ara sí. Aquesta manera de treballar reflexa molt el tipus de vins que fem. Són vins que fermenten amb els llevats propis del raïm, no afegim clarificants i no filtrem de greu. Els vins cada any agafen aromes diferents, al no afegir llevats, ells fermenten amb els llevats que porta el raïm i depèn d'un any o d'un altre, el vi pot quedar amb un aroma o amb un altre. Llavors aquí farem una mica de tast de vins, una introducció, i el primer que es fa amb un tast de vins quan s'introdueix és amb aquests pots d'aromes. Això ens ajuda a reconèixer els aromes que pot portar el vi, perquè l'olfacte és un sentit que tenim molt poc desenvolupat i mitjançant olorant aquests aromes, després a l'hora de tastar el vi podem arribar a identificar els aromes que pot portar un vi. Un vi pot portar molts aromes i aquests aromes es transcriuen per exemple, amb fruita blanca, aromes làctics. No és que això ho afegim al vi, sinó que els aromes del vi poden recordar això i és una manera d'identificar. Si de cas, ara començarem pel blanc jove i després farem un blanc de criança. Si voleu agafar una copa cadascú. Normalment, quan es fa un tast de vins, es comença sempre pel vi més suau i s'acaba pel vi més fort. Primer es començaria pels blancs, i primer es comença pel blanc jove, blanc criança, i després es farien negres. Si és que aquí només farem blancs. Perquè no ho sé, quina diferència pot haver entre el vi jove, aquest blanc, i el vi criança? Sí. El vi blanc jove és un vi que, tal com arriba el raïm, el xafem, fem el mos i el mos fermenta amb una tina d'acer inoxidable, en el nostre cas. Llavors, de la tina d'acer inoxidable, quan ha acabat de fermentar, està tot l'hivern que es va clarificant, que va baixant pel fred, va baixant els pòsits que té, i a la primavera embotellem el vi. En el cas d'aquest, que és el xerric,
Doncs arriba el raïm, el premsem, fem el mos, comença a fermentar la tina de ser inoxidable i a mitja fermentació el passem a la bota. El passem en bota de roure i està 6 mesos a la bota fins que l'embotellem. Llavors el fet d'estar en bota agafa, ja veureu que són dos vins que, tot i ser blancs i fets al mateix celler, són molt diferents, perquè el de la bota ha agafat les aromes que porta la bota. Són de la mateixa anyada? Són de la mateixa anyada, sí. I de la mateixa varietat? No, un és cartoixà i l'altre és macabeu i vinyater. Vinyater és una varietat que es troba a l'alt camp, que en el moment que es van escollir les varietats per fer el cava, que és el macabeu, el cartoixà o el xarel·lo, que es diu el penedès, i la parellada, el vinyater va quedar bastant arraconat. Es conserven només que hi hagi registrades 7 hectàrees i nosaltres en tenim una de molt vella i vam provar l'any passat de vinificar, ens va agradar com quedava i aquest any també estem provant de fer vi. La DO Tarragona no l'accepta de moment perquè el descartat pel cava es va quedar bastant arraconada i no sé, la gent ho va anar arrencant. Però hem vist que en vinyes velles, potser en vinyes joves, el problema és que produeix molt, que no fa grau, que pot donar aromes diferents, però hem vist en vinyes velles que és una varietat molt interessant i que volem recuperar i potenciar. I el nervi fusta, el vi blanc, què l'enriqueix? Amb durabilitat? L'enriqueix sobretot amb cos, és un vi que, per exemple, un blanc jove és molt més fresc, és molt més suau, en canvi un blanc criança és un vi que té molt més cos, que vol dir que es pot dir així com que és més fort i l'enriqueix amb uns aromes que li aportes mitjançant la fusta, que amb el jove no pots aconseguir. També són vins que es diu que es poden guardar més, que poden evolucionar més a poc i tot i que nosaltres hem comprovat, guardant diverses anyades del blanc jove, que amb el temps també creiem que evoluciona. Evoluciona l'ampolla. Sí, que també es pot guardar i que és interessant. Us poso el vi perquè s'està escalfant. Per començar el tast de vins, el primer que es fa és mirar el color. Llavors es mira, en aquest cas el color és un color molt pàl·lid, no és un groc gens pujat i això és perquè és un vi que és jove i que ha evolucionat poc, que no té bota ni té molts anys. Després el segon pas és a copa parada s'olora. I en aquest cas podem reconèixer les aromes més volàtils, les que surten primer del vi. Aquí podem reconèixer sobretot aromes de fruites blanques i quan el remenem surten més aromes minerals. Veureu que, després ja el podeu tastar. Veureu que és un vi fresc. No sé si coneixeu molt la varietat macabeu, però aquest porta uns 70-80 de macabeu i un 20 de vinyater. I tot i que porta majoria macabeu, tampoc no és un típic macabeu, perquè el vinyater hi dona una part important d'aroma. Llavors per reconèixer les aromes més amagades del vi, com si diguéssim, el que es fa és tastar el vi i passejar-se'l per la boca i d'aquesta manera s'escalfa i en surten els aromes que estan més amagats, que quan el vi s'escalfa acaben sortint més. No sé si voleu dir la vostra sobre què hi trobeu, què us sembla. La
l'acidesa i el grau té alguna relació? Més àcid, menys grau? Normalment, com més puja el grau, més perds acidesa. Llavors, el que... Clar, tu quan vermes, per exemple, ara hem fet la brema nosaltres, i sempre mirem a quan està, abans de collir, doncs mirem a fer mostres i mirem a quan està el raïm, no?, de grau. Llavors arriba un moment que tu has de decidir, vale, vull que pugi més, però és que si puja més l'acidesa la perdo tota i tu t'interessa també molt dir que hi hagi acidesa. Llavors arriba un moment que has de decidir quan puig. Normalment això depèn també de la varietat. Per exemple, la parellada és una varietat que aguanta molt l'acidesa i el macabeu la perd molt ràpid. Llavors això és un balanç que cada celler decideix el punt que... Hi ha anys que no, com aquest any per exemple, no ha fet calor i el raïm no pujava de grau i en canvi l'acidesa anava mantenint i t'interessava esperar per veure si pujava una mica més i et baixava l'acidesa. Hi ha altres anys que no, que fa molt de sol, que l'acidesa ràpid cau en picat i el grau ràpid et puja. Llavors has de collir molt ràpid perquè si no fas vins amb molt de grau. Sí. Això normalment està relacionat així, però tampoc hi ha una fórmula exacta que diguis has de collir quan hi hagi aquest grau i aquesta acidesa, perquè no es compleix. No es compleix, depèn de cada varietat. I està regulat el quant de grau pot tenir un vi? Bueno, un vi no pot passar de 15 graus. Però vull dir de criança o... No, perquè a vegades pots fer vins que hi ha bastant de grau, però que per l'acidesa o per les aromes que tinguin, tu realment no ho notes que sigui un vi molt fort en el com. En canvi hi ha vins que potser tenen menys grau que dius, ostres, que fort. Sí, depèn molt. Això és jugar molt amb les varietats. Que no pot passar de 15 graus, és per norma o és perquè no pot passar alguna cosa? O sigui, pujar de graus? No, per norma, perquè no pots fer un vi més de 15 graus. Sí. I perquè normalment, això és quan, per exemple, quan fas un vi dolç, si tu colls un raïm que està a 17 o 18 graus i et comença a fermentar, arriba un moment que té tant d'alcohol que el propi alcohol mata els llevats. I llavors et queda un vi que et queda alcohol i et queda sucre, que és el vi dolç. El vi dolç es fa a partir d'un vi amb un most amb molt de grau. Normalment, doncs, no sé, amb blancs, nosaltres fem 12, 12 i mig i amb negres fem una mica més. Nosaltres a la vinya hi ha una fila que la llaurem i una altra fila deixem herba. I això fa també que regulis molt la producció. A nosaltres no ens interessa molta producció, sinó que ens interessa poca producció i que sigui concentrada, com si diguéssim, de qualitat. I això fa que tinguis també raïm amb molt més grau. Si tu tens una vinya que vols que produeixi, que normalment és la fórmula que fa servir tothom qui porta a vendre el raïm, doncs tindràs molt de raïm, però el grau et baixarà molt. És trobar l'equilibri. Aquestes vinyes on estan situades? Estan a Valls, a la comarca de l'Alt Camp, sí. A quina alçada? Estan a uns 500-600 metres. Bueno, 500 poder. Hi ha molta diferència entre hivern, estiu o... No, és bastant templat el clima, perquè estem a 20 quilòmetres del mar. No és... O sigui, potser el Penedès va més avançat que nosaltres, però, per exemple, d'on som nosaltres, a la Conca de Barberà, hi ha molta diferència. Nosaltres, si comencem a collir l'1 de setembre, a la Conca comencen el 15. És bastant... El clima és molt templat, l'hivern no és un hivern molt fred. I els estius, bueno, poden ser uns estius calorosos. Teniu raïm negre? Tenim negre i blanc, sí. Aquella zona és més zona de blanc. Tradicionalment sempre s'havia fet, per exemple, les terres que cultivem són de la família, del meu company, i el seu avi, per exemple, no havia plantat mai raïm negre, no coneixia el raïm negre. El raïm negre va arribar a poder fa
no sé, als anys 70 o així, que es van començar a introduir les varietats de França, tipus Cabernet, Merlot, i va ser quan van començar a plantar raïm negre en aquella zona. Nosaltres ara, per exemple, vam arrencar una part de vinya que era molt vella i la varietat no ens interessava, i estava mirant si posar blanc o negre, i una part l'hem posat en blanc i l'altra volíem posar negre per fer algun vi negre, però realment no ens acabem de decidir de quina varietat, perquè mirem les varietats tradicionals que hi havia allà i ens trobem que de negre és que no n'hi havia, perquè allò és zona de blancs. Bueno, sobretot el clima. Per exemple, a la Conca de Barberà el raïm negre madura molt millor, perquè al setembre sobretot les nits són més fresques i els estius poder no són tan calorosos com a la zona de baix. Sobretot és la maduració, però bueno, tot és fer proves i plantar el raïm. Ara hem provat amb la garnatxa negra i em sembla que és una varietat que ens pot anar bé. I bueno, depèn del lloc i la manera, sobretot el treball que fas tu a la vinya, doncs també hi fa molt si una varietat s'hi adapta millor o no s'hi adapta tant. Planteu una vinya d'un tipus de raïm, cada vegada es pressiona el tipus de raïm o no cal separar? No cal. De fet, nosaltres en una hectàrea hem plantat 3 varietats. Hem plantat garnatxa negra, hem plantat cartoixà i hem plantat malvasia de Sitges. No s'afecta una a l'altra? No, perquè es planta... La vinya s'empelta i llavors tu plantes la planta i no hi ha cap efecte en la del costat. I el peu, de què és el peu? El peu? El peu és americà, sí, per la filocera. Llavors de peus americans hi ha molts tipus i en funció del terreny, del clima, doncs decideixes un o altre. N'hi ha que aguanten més la sequera, n'hi ha que el terreny calcari no els hi va bé i, bueno, has d'anar mirant els clons que hi ha i triar el que et sembli més adequat pel lloc. I la producció teniu? Nosaltres ara portem 6 hectàrees de raïm i n'hem de plantar una i fem unes 10.000 o 12.000 ampolles. El que passa que part del raïm el portem a la cooperativa de Valls. No ens quedem tot el raïm nosaltres, no el vinifiquem. L'idea és arribar a vinificar-ho tot, però hem començat a poc. I el que us quedeu l'elaboreu completament? Sí, el que ens quedem l'elaborem, estem tot l'any cultivant la vinya i això també et permet que tu pots decidir quan tu comences a cultivar la vinya i esporgar, treure fulles, que mirar que aquest li toqui més al sol, aquest no tant, doncs ja estàs decidint quin tipus de vi faràs, no? Per exemple, per un vi de criança sempre intentem guardar les vinyes més velles i intentem collir-les més tard també i llavors això ens permet veure tot el procés, no? I collim el raïm, el vinifiquem i després l'embotellem i el venem. Si voleu ara ho dono l'altre. I els aromes aquests, els provarem? Aquests pots que tens? Sí. Si voleu, això és una mica per ajuda d'iniciació al tast, doncs, clar, si algú us diu, mira, aquest vi sobretot recorda fruita blanca. Clar, tu dius, i la fruita blanca quina olor té, no? Doncs aquí tens poma que et pot recordar una mica o plàtan. Hi ha vins que recorden molt aromes làctiques, no? Llavors aquí hi ha iogurt i que és una mica per entrenar el nas i que després et serveixi per quan a tu et donen un vi doncs saber identificar. Perquè potser l'oïda sí que la tenim més entrenada, però l'olfacte és un sentit que ens costa més. Què tens? Plàtan, poma, què més? Hi ha iogurt, hi ha pruna, hi ha coco, i llavors això serien més les aromes que es troben a la fusta, que seria vainilla, canyella, mel, clau, regalèssia i pebre. En principi no s'hi pot afegir res més al vi. El vi
No. El vi ha de ser raïm. No. L'únic que es pot posar és la fusta, però en principi no es pot afegir aromes d'altres coses. Bueno, llavors es pot fer, però no n'hi pots dir vi. És una beguda aromatitzada. Fem el mateix procés que hem fet abans. Primer es mira el color, després s'olora a copa parada, després es remena i finalment es tasta. Veureu que aquest té un color més intens que l'altre, però tot i així no es nota gaire perquè aquesta és l'anyada 2013 i ara just la setmana passada vam acabar la 2012 i hem tret la 2013. I no em puc portar la 2012, però amb la 2012 sí que haguéreu vist més diferència. Això és 100% cartoixà, que és el xarel·lo, que en diuen el Penedès. I veureu que és un vi que és bastant àcid. Té una acidesa bastant pronunciada i hi ha fusta, hi ha 6 mesos de fusta, però no són botes noves, són botes de tercer i quart any, i això fa que la fusta no quedi molt marcada en el vi, que es noti subtilment. No sé si veieu molta diferència d'una a l'altra. És molt més àcid aquest. Aquest és un vi que es podria guardar un temps per beure. Quin tipus de fusta és? És roure americà. Ara estem fent proves amb el castanyer, però aquesta anyada va ser tot roure americà. Ara hem posat algunes botes amb castanyer i volem veure... Per què roure americà i no francès o iugoslau? Primer perquè nosaltres comprem les botes de segona mà i depèn on anem, doncs ens agafem una o altra, i perquè normalment les botes que trobes així al mercat és o francès o americà, i en aquest cas doncs va ser americà. Suposo que si vols altres roures també n'hi ha, fins i tot hi ha tipus acàcies o coses així. El que passa que llavors ja has d'anar a un lloc específic i de segona mà no circulen tantes, o no circulen. No. Suposo, no ho sé. Aquí a Catalunya tradicionalment s'havien fet de castanyer. Sí. Fins que va arribar el roure, llavors doncs ja es van fer el roure. Falta vida. Em diuen que hem d'anar acabant. Quan dius que heu canviat la sosvinya, què no ho sé? O s'hi tornen a envoltar? No, en aquest cas era un de llebre i s'havia plantat sobretot fa 40 anys per produir per la cooperativa i nosaltres érem una vinya que no ens interessava i vam arrencar. Vam arrencar, va estar 6 anys de sembrar. Normalment la vinya es combina amb el sembrat, es fan descansos que quan no hi ha vinya es fa sembrat, és una associació molt tradicional i ara fa 4 anys vam tornar a plantar. Moltes gràcies a tots.